15, doncs endavant. Però una d'elles és que tu has dit que el teu matavi no estava a la part dels caïdors. Perquè la gent que està enterrada a la part dels caïdors, que els van portar a tots llocs, estan en els seus morts o estan allà més? Però com saps que no allà? Que hi ha una relació nominal de la gent que està a la part dels caïdors. Sí, estan identificats allà. Sabien que l'última actuació que va fer a la part dels caïdors va ser en el lugar de Felipe González. L'última transport de restos humanes per farcir el moviment que posa la fascista va ser en l'època del Felipe González. En algun cas, realment no sé on està, perquè tot i que a vegades hi ha un registre dels fons de registre civils, sabem, per exemple, que en l'Ovali, si l'estat de l'accés republicà hauria constat, en la relació no està, vull dir que porta finalment de por la gent a salvar la gent que va poder, no? Penso que, bueno, tenim feina, però repeteixo, aquesta porta de l'ADN, si veiem com s'ha l'ADN, i es parlo ja en termes del cos de cor que presenta el Mossos d'Esquadra, també es fan comparatives amb les coses criminals. I per exemple, que fa 10 anys no es pot identificar, actualment es pot identificar amb les zones tècniques. I segurament, que amb les tècniques d'avui en dia no s'identifica d'aquí 10 anys ho farem. Llavors, l'únic que podem fer és salvar aquestes moltes famílies. Però el cas està clar que si no les salvem mai, penso que ens hem de quedar una mica en aquesta filosofia, no? Treballar per fer-se el futur. I el passat ja està passant. Jo volia una cosa, si sabeu quan la Generalitat té previst començar on? Vull dir que aquest any 40, però... Sí, jo us explico, el mes d'abril. Va arribar a un lloc que pot ser el mes d'abril. El que passa és que, és a dir, davant d'aquestes 43 actuacions, 24 ja, són de recuperació de restes. Vull dir que les xifres són impactants, però després també d'aquestes 43, si llegeixen el document que pot trobar públicament a l'internet, parla que en molts llocs és prospecció i si es cau eventual excavació. Vull dir que s'haurà d'anar seguint tal com evolució. El que està clar és que hi ha un canvi de voluntat política molt important. Si veiem les actuacions, deia abans que del 99 s'han fet 19 actuacions i ara n'hem de fer 43, el concepte és bastant... Ara caldrà seguir un bé del mar, no? Haurà d'estar una mica al debut per veure com això evoluciona. Amb això del... Jo no puc sentir massa perquè hi ha una ressonància com si tot no s'hi puc agafar el total de tot. Jo volia preguntar si sabeu com se va acabar la guerra. Això sí que ho sabeu. Quan hi haureu els seus peixos, ja ho sabeu. No ho sabeu, només ho puc dir. No ho tindreu aquí. Jo soc del Tindrador, però sí que em falta 1%, és a dir, que es puc explicar bastanta cosa. A la guerra, jo estava al cap de Coll de Sors, que és on va començar l'ofensiva general, i la retirada de l'exèrcit republicà. Allà jo feia topografia, feia els càlculs d'artilleria. Per haver sentit que parlava de l'artilleria, també es tinc que dir que això a part és una altra cosa. Resulta que allí jo, en tant, com tenia llibertat per posar per tot el front, mirava i un dia trobo que el que és el pont de pedra al costat de fan un de fusta. I caram, això pinta malament. I quan torno a passar, quan desmuntava, no sé ni que feia pràctiques. Resumint, jo tenia una caseta de pagès que allà tenia oficina on dibuixava, calculava, etc. I un dia que torno a passar, caram, això pinta malament que la guerra era un moviment de forces. Per aquest set passava una companyia de regatets, una altra del tercio, una altra d'un altre regiment, i tot per la moral de la gent. Què va passar? Que el 22 de desembre
m'havia un soldat, no dormia a dir-te, tu aixeca't, perquè sembla que l'observatori allí diu que si hi ha moviment de forces i que el pont de pedra li ha fet una fusta. Perquè hi havia dins que sa mare de la boira, però llavors dues persones parlant els veien de tan espècie que van aprofitar per fer l'invasió. Resumint, que aquell dia jo quan es anava a l'oficina me'n vaig a primera línia a veure com estava. I dintre de la boira mirant veig que hi ha un pont de fusta fet al costat de pedra. Però allò es despegava, semblava això, miro, i em trobo que la tropa si ho tinc aquí uns nassos, si aquí em decideu que m'apalaran, corrents enrere. Arribo a l'oficina i allà hi havia un capità francès, que tots venien a prendre materials i coses per la pròxima guerra, que deia, mira, preparem la segona guerra. I un general rus, que anava a dir en general, però eren assessores, que em fi deien. Bueno, resumint, que el seri de l'oficina, el d'això del general rus, com unos estos señores hacen un puente de madera, si hay uno de piedra, jo digue que tothom no sap on va, perquè jo sabia més coses que tots els oficials. Perquè quan feia topografies de càlculs, me tocava anar a mi a les línies d'escutxa i és pitjor del filler de mida de foc. Bueno, la qüestió que allí, això és en bon general el temps, comentant això, però es presenta la pala. Que la pala era un avió Junker, que un caminant anava més de pressa que l'avió. En tant tirava un petardo i si hi havia un marat per sortir a espantar-lo, perquè jo sempre portava un pavelló a la boca perquè si hi havia el pavelló a la boca per les explosions que va tenir i jugava la trada. Resumint, que ve la pala i comença a tirar uns petardos com si fossin unes boles de tenis i pim-pam, perquè es veu dinèrics d'aquestes bombes de tensors, quan triem per la festa major petardos de cebes, pim-pam, doncs era això, aquestes mateixes bombes pedroses. Què va passar? Que van tallar totes les comunicacions. I amb això el general us diu, que burros són esta gente, nos queda asustar con estas bombitas. Jo li he dit tants i li he dit, los burros somos nosotros. A ti te vamos a frustrar con los burros. Que yo tocaba un más. Los burros somos nosotros. Estos señores van por radio. Nosotros vamos con el teléfono y estamos incomunicados. Perquè els 16 anys ja feia la prova en part de vera que començaven a veure les emissores. Resumint, llavors, el general us diu, tu, ja no va a l'observatori el que passa. I sí, fos de demà, ara que tenim les línies cortades. Mira, jo he soltat un res, mirarà l'observatori de la protesta. A la part ràpidament, no se va passar. Per tant, que pocs el 22 de desembre hi va haver retirat el general de l'Agència Republicana. No hi havia armament per resistir. A més, no hi havia armament. Mestre, disculpi, és que hi ha una pregunta per allà baix i tenim poc temps, que estem en un espai que no és nostre i hi ha alguna persona que vol fer una altra pregunta. Bueno, només és dues paraules i cal. El 22 de desembre de l'Agència no hi havia guanyat perquè també hi havia la fabricació de mitjans de guerra de Barcelona. Els recursos de 15 i mig feien les carcasses de Barcelona. Però una, uns mínims més gros, l'altre més petit, podia ser sabotatge i per tant no es podia fer escoltar perquè hauria rebentat el calor que hagués tingut. Per tant, la cosa es va provocar la retirada perquè els nacionals tiraven el mateix projectiu del 15 i mig, que era el que passava de 35 quilos, que els podien aixecar amb un dit, que tots eren alemans. Perquè s'havien fet d'un alumini, que si es trencaven com un
per l'ombra, i si passaven 3 anys com un gabinet. Moltes gràcies. Mestre, moltes gràcies. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Sí, jo volia fer una pregunta quan el doctor Sánchez, quan s'ha referit al que un 99% dels desapareguts eren republicans, es referia aquí a Catalunya? Bueno, me refereixo a allò on treballem, és a dir, els franquistes van tindre capacitat per... Els franquistes, a més, portaven identificació, que els republicans ja no portaven. Per tant, vull dir que és molt fàcil saber qui era franquista i qui no ho era, però també vull dir van tindre temps, van guanyar la guerra, però llavors van caure. Quan va acabar la guerra, tots els camps de l'Ebre estaven plegats de soldats. Hi ha unes memòries de Corbera que explica que van haver de voltar perquè estaven tots els ponts de les carreteres tot completament anaven en un ruc i anaven seguint les oscil·lacions de la muntanya per arribar a Corbera. Estaven a Benissanet, refugiats. I diu, hi havia un munt de soldats dormint, hi havia un munt de soldats, però per tots els mancals dormint. Diu, se va fer de dia, diu, hòstia, no dormien, estaven tots morts. És a dir, per tant, vull dir que la massacre i la mortalitat va ser terrible. De fet, estos dies, com ho regalem amb el Roger, si vas en georadar, és fàcil de localitzar fosses, però si no vas en georadar, els ossos estan per tot arreu, és a dir que... sols, me falten els arxius militars de Madrid, però sols vaig trobar que hi havia un batalló de recuperació de cossos, que era republicà, que era impressionant de guerra, que van actuar fins a l'any 44, però l'any 44, quan se produís la invasió de la Vall d'Aran, l'exèrcit franquista els va traure, estaven entre Gandesa i Corbera, els va traure perquè no s'afegissin a l'Amis. Però, per tant, també que tots els morts, molts dels morts queden allà, i molts dels morts, com que estan enterrats en terra radioactiu, quan passa la ladre de molts anys, el que troba són fragments d'ossos. Per tant, vull dir que això és una altra de les qüestions que tampoc soluciona. Jo l'altre dia vaig tenir una reunió sobre fosses, me diuen que havia localitzat molts trossos d'ossos i que no es trobava. Si trobo trossos d'ossos, potser vol trobar una dent, el que has de fer és una cau, perquè de moment no hi ha ningú ni t'ho prengo. Però bé, la identificació serà difícil, serà complexa, el terreny està molt remogut, hi ha llocs en què hi ha fosses de moltíssims soldats i això costarà diners, costarà esforç, costarà, però jo crec que això és fonamental. Com hem dit abans, jo crec que això, un poble fa justícia a la seva pròpia gent fent coses dignes i decents i coses que tenen un plus de justícia social de tota aquesta gent que no la va tindre mai, ni en la guerra, ni en la postguerra, ni en la democràcia, ni mai. Una pregunta. Sí. Heu parlat de la República de Catalunya. Teniu constància si la Generalitat ha parlat o ha informat d'aquesta possibilitat d'obrir mosses en associacions de viatges internacionals? Perquè potser són una mica oblidats, no? Crec que també són persones, no? És un element fonamental. Quantes persones van venir de fora i entrar aquí a la Guerra Civil i no van tornar a casa? Milers de viatges, milers. Però quants catalans o espanyols van exiliar mai més van tornar a Catalunya? Milers, també. Perquè vull dir que jo penso que això ho hem de fer, perquè és evident que els que han venit cap aquí van tornar a sense identificar a l'Ebre, per exemple, quan venim i ens trobem a l'Ebre, moltíssims que van venir. El tema és que, clar, jo penso que venim tants anys a no fer res, que ara hem d'anar pas a pas. Jo penso primer a fer les famílies d'aquí i és evident després que s'han informat als països, per exemple, que van venir d'allà, Anglaterra, França, Itàlia, tota la gent que ha vingut a París, se'ls ha d'informar que també sense les famílies desapareguts s'agafi el seu ADN. Perquè pot ser que els seus familiars estiguin aquí molts a l'Ebre. Potser comparant l'ADN, per exemple, d'un anglès, que ha parlat del seu fill, o que ha tenit viu el seu desnet, doncs poder identificar unes restes que trobem a l'Ebre. Penso que és un punt que s'haurà de treballar i és igual d'important que agafar, per exemple, el nostre ADN, perquè al final
són persones que estan buscant els seus objectius. És un tema que no sé com està, però segur que s'haurà de treballar, perquè és fonamental. Però tampoc poden perdre temps, perquè no s'ho miran. No, sí, sí. S'ha de fer, però nosaltres, des de la societat civil, l'únic que podem fer és continuar treballant, continuar informant, continuar dient quines són les línies de treball que hem d'actuar, perquè malauradament no tenim el dubte per la decisió que ja hauria de tindre. Però ho hem informat, ho vam dir, que hi ha brigadistes, que hi ha gent, gent d'Extremadura o gent de València, que vam dir aquí. També s'haurà de falsa manera d'aquesta gent, si encara que s'informa a Catalunya. Llavors, un tema que penso que és fonamental, com diguis. Hi ha una part de la feina feta i aquest projecte del CIPRIM, S-I-D-P-R-I-N-T, de la UB, que és una base de dades de brigadistes, i aquí aquests han fet ja molta feina. Quina part d'això hi ha col·laboració d'altres estaments internacionals o del mateix govern? No, jo desconec, però aquest projecte hi és. Només volia també afegir el que has dit de Giner, del tema de les 43 foses aquestes que s'han d'obrir. 43 foses en un any suposen, amb dada de la mà, un 4% de les excavacions arqueològiques que es fan en un any a Catalunya. A Catalunya tenim una mitjana d'intervencions arqueològiques tranquil·lament d'un miler d'intervencions any. Si se'n fa 40, vol dir que és un 4%. Per tant, és un percentatge que he vist perceptualment és poc, i si te'n diuen 40, doncs se'n van moltes. Bé, el que ha passat, és a dir, les intervencions, com s'ha dit aquí, les intervencions arqueològiques s'han de fer, que la llei de forces de Catalunya no ho contempli, però la que es fa en els altres llocs de l'Estat sí que ho contempli, és que hi ha d'haver un arqueòleg professional. I per tant, aquí, com tal que demanes autorització i no sigui tal, pots excavar sense arqueòleg, el que és un desastre total, perquè si no hi ha un arqueòleg, els aficionats no es quedin bé, per tant, hem dit aquí, la llei de fosses s'ha de canviar. Després, el que s'ha dit aquí de la privatització, jo crec que la privatització s'hauria també d'evitar. S'hauria d'evitar, entre altres coses, perquè no és necessari, com ha dit molt bé el Roger, que vingui algú de fora per a que ens expliqui on estan els morts. Nosaltres sabem on estan els morts. És a dir, portem molts mesos treballant i localitzant les fosses. Quan va començar el projecte, a l'Ebre hi havia, me sembla, 4 o 5 fosses localitzades. I tenim més d'un centenar. Per tant, que vull dir que, és a dir, això ho ha de fer gent que és del territori i ho ha de fer gent que a més estigui compromesa en la qüestió de la memòria, perquè si no, no funciona. És a dir, si tu agafes en un tio que és molt bo a l'arqueòleg, però ho fa de rutina, això té molt poc sentit perquè no... perquè l'empatia no serà la mateixa. Seguim la paraula i acabarem amb el senyor Valdés, perquè si no l'espai de temps el tenim limitat i no podem estar-hi tot l'hora, que hi ha també companys que estan treballant i estan fent un esforç per al que tant us puguem aquí gaudir de les explicacions que aquí estem. Molts de nosaltres, jo crec que tenim la percepció perquè l'estat espanyol no vol obrir ni vol tancar ni vol posar diners ni vol fer res. Tots tenim la percepció que sovint que són la dreta pura i dura, sovint l'extrema dreta, sovint són els franquistes i sovint són els hereus del franquista. Consequentment, no n'hi ha. No han posat ni un duro ni un euro en 5 anys. Però aquesta percepció traslladada a la Generalitat és el que us volia demanar, sisplau. Per què encara no s'ha iniciat aquesta roda que comenteu de crear dades? Perquè aparentment això serà, no serà necessàriament encara. Dos, per què no s'apliquen més recursos amb totes aquestes dinàmiques que parleu ara? I tres, acabo. Quina és la percepció vostra, és subjectiva, no dic que no, però quina és la percepció vostra conjunta del per què tot això no s'inicia? Apunto una coseta, o de parèntesis, per raons financeres.
financeres, parlava de diner, paraules polítiques, perquè això és objectiva també, que si en 5 anys no s'ha fet res, i ara de cop, 43 aplicacions, és perquè algo ha canviat. Els diners no, eh? Els diners no n'hi ha més ara que no pas abans. Sovint és a l'inrevés. Però la percepció i la motivació política i l'entendre política és la diferent. Quina és la vostra percepció? Per què tot això, jo no dic que se desenvolupi en 3 mesos i estiguem aquí en el mes de les maravilles. No, però bé, com a mi, quina és la percepció per la qual tot això no agafa una embranzida més forta, més intensa que la que demanem les associacions i demanem el públic? Jo puc dir que la meva percepció és que a nivell de diners és la xocolata del lloc, és a dir, no es pot posar aquesta excusa. Només amb el que us he dit de la quantitat d'excavacions arqueològiques que es fan en un any en aquest país, si les comparem amb les de la Guerra Civil, és una autèntica estafa. L'altre tema és perquè hi ha una cosa que se'n parla molt poc i té molt de pes, que hi ha una capa per sota l'estrat polític, que és el que va canviant cada 4 anys, que és un estrat tècnic de persones professionals, antropòlegs, arqueòlegs, historiadors, que és una crosta, per dir-ho d'alguna manera, que actua per moviment moltes vegades. I aquesta gent, la veritat és que han fet, diguem-ne, no és que no vulguin actuar, és que actuen doncs, per moviment. Han actuat per moviment moltes vegades. Tenim una prova. El 2015, en un programa de televisió, una antropòloga, l'Assumpció Malosa, de la UAB, va dir, en un reportatge gravat, que no era cap improvisació, no era una cosa absolutament premeditada, la primera del 2015 diu que no existeix cap tancament. Quan feia 3 anys que funcionava el de l'UB. Per què? No, perquè ell és de la UAB, no és de la UB. Això és molt trist. Aquesta senyora ha estat sempre en el comitè de fosses de la Generalitat, que hi és. Personatges així no surten a primera línia, però clar, si la senyora Malbosa fos una activista real dels drets humans, potser estaríem parlant de que s'haurien fet moltes més actuacions, cosa que no ha passat. Jo, com deia el Marc, podem parlar amb la persona. Què hem vist durant tots aquests anys? Bàsicament, que quan vam començar, no sé per què, no em respondre perquè no ho sé per què. El que sí que vam anar dient, que nosaltres com a activistes socials, o gent que ho fem de manera altruista, ostres, estàvem anunciant un producte que era totalment lògic i era humà. No teníem per què això es frenava des de l'àmbit públic, no sabem per què. Però si podem nombrar l'àmbit polític és que hem vist un canvi molt important. Que ha començat ara, fa poc, però almenys veiem una llum. Ara faltarà veure com tot això va arribar a la seva fi. Jo, per respondre d'una manera senzilla i clara, jo penso que no es tracta de fer-ho, sinó de fer-ho bé. I per fer-ho bé és fonamental de davant. Si no aconseguim vincular entitats de memòria, societat civil, amb experts universitaris i govern de la Generalitat, aquest projecte no es farà bé o no es farà com s'hauria de fer. Jo, i és la meva resposta com un lluitador que portem molts anys. A nivell polític, bueno, doncs els responsables polítics d'ara i abans són els que haurien de respondre el motiu. Nosaltres des de la vessant més familiar, ostres, ens ha volgut molt greu, perquè ara es demostra que el que demanàvem el 2010 era un projecte totalment útil i necessari. Per què hem tardat tant a fer-ho? Doncs bueno, els seus motius ja venien a bé, no els sabem nosaltres quins són. I és més, quan ara vam comparèixer al Parlament, a finals de desembre vam comparèixer al Parlament de nou una altra vegada. Sempre que hem cregut com presentat al Parlament a petició dels parlamentaris i se'ns ha explicat el per què, però nosaltres no ho sabem. L'únic que podem fer nosaltres és treballar. Ja està. Teniu la paraula, si vols, és la vostra. Mal rebut, és a dir, el que parlo de gent dient, s'ha parlat de
competents de les organitzacions nacionals i exteriors, de justícia i de salut, vull dir, està en cultura, no? És a dir, amb el tema de calaixos, com anem, de dir, potser el suggeriment seria que som molt ràpidament, estic molt content que estem en cultura, no? Perquè realment estem parlant d'arxius, estem parlant de memòria natural, estem parlant de fer recerca, estem parlant de recuperar el passat, però és a dir, que recuperar el futur, això és cultura, conèixer el passat, per ser més lliures i més forts, però en tot cas també potser buscar els interlocutors. Podria sortir per primer sortiré. És que res, doncs, és una cosa de les que s'ha dit. Una cosa que l'investigaré, és a dir, el fet de que per què les fonts comuns no estan dins de les capes arqueològiques. No? I també una altra cosa, és a dir, en aquest 4% que deies de les fonts respecte a les intervencions arqueològiques, aquells que estan en dos emocions poden diferents, i en dos emocions poden diferents, és a dir, parlar del que m'ha fet una mica és la del patrimoni, que com és que hi ha tant aquesta descompensació, aquesta diferència, doncs perquè qualsevol obra que es faci a Tarragona, per exemple, o que es faci a l'Escura, que es faci en algun dret que estigui dins la regió arqueològica, el promotor ha de fer aquesta tasca a càrrec seu. Cosa que, en aquest cas, que estem parlant d'un altre departament, d'un altre pressupost, i d'un altre manera de l'unió política, em sembla que aquesta comparació no és una comparació que es pugui servir, almenys pel que em fa, pel que respecta a la normativa de patrimoni. I per nosaltres una altra sorpresa, l'altre dia tenim un alcalde que parlava d'un indret relacionat amb la Guerra Civil, a veure si què podria fer per posar-ho molt bé de plegat, la pregunta és dir, això està declarat que posarà l'interès local, però en cas de, oh, no ho sé, estem investigant això. I en aquell moment, que se'n va acudir, amb tècnics que estàvem, i tothom ha dit que algun tipus de declaració a nivell nacional, que era històric, és a dir, jo podria sentir que, doncs, des de volar fins a tot el zona d'Ebre, cap baix, diguéssim una declaració, i estem també investigant aquest tema, perquè realment tenim un sobte, això perquè no ens ho plantegem mai, no? Un sobte de que no tinguem aquesta declaració, com penses que moltes vegades aquestes coses estan fetes. El que s'ha recordat de les intervencions arqueològiques i el tema dels taques també ho comentarem, ho comentaré pel fet que quan hi ha una taca s'associa a les determinades estructures que es puguin arribar a donar informació de com es vivia en aquell moment en aquella zona i per tant els morts moltes vegades són auxiliars d'això no s'hi troba d'una necròpolis que també es pot explicar com tractaven aquella societat al moment de la mort. No sé fins a quin punt si han dit s'han dit gorra o s'han dit gorra però en tot cas es complica com que era fet a casa nostra obrirem aquest debat i que bé també farà trobar aquests neguits al govern del govern des d'aquí en tot cas doncs, i per tot el tema, com a representant de les directes territorials, però també suggeriria que si tenim molt d'anar amb aquestes últimes. M'ha preocupat també, i s'ha dit, com a demòcrata que seria habitants, que el que s'ha dit un moment també ho dic, és que no vols fer aquestes preguntes i no me les ha deixat fer. He volgut traslladar aquestes preguntes i no me les ha deixat fer. Clar, a mi em sobta que encara avui en dia ens trobem en aquesta situació de què puguem fer preguntes i les coses que els sentim no se'ls responguin, però l'altre sí que no se'ls deixin fer. Per tant, si podem ajudar amb alguna cosa, o podem canviar amb alguna cosa, doncs... Aviam, que un govern tingui 30 departaments i hi hagi, diguem-ne, certes competències, diguem-ne, dividides, sembla molt bé, la responsabilitat és del govern, és de l'administració, facin suc com vulguin, però la responsabilitat és del govern. Llavors, no sé si l'he sentit prou bé, però per qüestions de patrimoni el que no ens poden és, no ens poden declarar mai com a, és a dir, tota la qüestió de la Guerra Civil, si entrem en el joc del patrimoni, malament mai, és a dir, és un tema de drets humans, és un tema penal. Llavors, tot el que sigui sortir d'aquí, o sigui,
afegir qüestions de patrimoni perquè no hi hagi l'altre és una estafa, que és el que hem tingut fins ara, no una autèntica estafa, perquè, ja ho he dit abans, busqueu a les webs oficials, busqueu a la documentació quantes vegades surt la paraula que ens dona, l'estatus que ens dona tota la força jurídica, desaparició forçada. Busquin i diguin a quants llocs surt aquesta definició. Per què no s'informa als familiars d'aquests drets, que no prescriuen? I ens tornem a trobar en un altre moment per una altra època. Molt bé.